ayer. No sé si susto, amb el que no s'han jugat gaire. És xuli, paisatges macos. És que no veig. Mira com bufa, com es mouen. Sí. Que ràpid. Diria que hem arribat. Hosti, tu, les tenen sitiades. Està ballat. Ah, mira. Allà. Ah, però estan bé. Amb el zoom ja no tinc res. Hi ha una altra cova. Pseudocova. Mona. No sé, a Figuera. Xulos aquestes muntanyes aquí. Aquest cel blau. He arribat a dalt, les vistes del mar des d'allà.